Si parlem del TFG de Pla de Màrqueting, dins aquest trobem dues realitats. Trobem el TFG sobre una empresa que ja existeix i, per tant, es desenvolupa el Pla de Màrqueting o es millora un Pla de Màrqueting en una empresa que ja està en el mercat o ens trobem amb el cas d'empreses que eh, són noves o s'estan constituint i, per tant, creen un Pla de Màrqueting per llançar-se al mercat. La primera gran diferència és la descripció que fem. Quan nosaltres parlem d'una empresa existent, el que agafem és les dades que ja tenim de l'empresa, la descripció que ja ha fet l'empresa del seu propi negoci i l'introduïm dintre del pla de màrqueting o com a descripció que ja ve donada. En canvi, quan estem parlant de descripció de negocis nous, el que fem a l'hora de descriure el negoci és una projecció. És una projecció del que creiem que arribarà a ser aquella empresa. Per tant, les fonts d'on traiem la informació són molt diferents. En el cas d'una empresa nova, la font d'informació sol ser externa. Per tant, ens dirigim al mercat, ens dirigim als tipus d'anàlisi que fem de macroentorn, de microentorn... En canvi, en una empresa existent, el tipus d'anàlisi per descriure l'empresa és l'anàlisi intern o podem partir de l'anàlisi intern i nutrir-nos també de l'anàlisi extern, d'anàlisis de l'entorn directe, anàlisi competitiu i anàlisi del macroentorn, també. Justament, l'anàlisi, que és la segona fase, també queda condicionada per aquesta descripció. Quan nosaltres definim una empresa o definim l'entorn de l'empresa ja existent, el que fem és partir de l'anàlisi intern entenent-lo com a evolució del negoci dels últims exercicis. És a dir, com ha facturat, com ha evolucionat, com és la seva cartera de clients, com ha evolucionat els, els segments. Es mantenen els mateixos que a l'inici i aquí hi ha molts abordatges d'anàlisi. Es pot fer una anàlisi d'inici fi, es pot fer una anàlisi d'evolució, es pot fer una anàlisi longitudinal, per tant, es poden fer diferents, es poden agafar diferents formats per extreure informació sobre com és el negoci. L'anàlisi intern, per tant, té molt de sentit ja que disposem de dades. L'anàlisi intern en una empresa de nova creació, eh, també és possible, tot i que no des del propi negoci. Per fer una anàlisi intern del del negoci de nova creació, el que el que podem fer és dos coses, eh, dos anàlisis. Primer un anàlisi competitiu. L'anàlisi competitiu no només serveix per ubicar-nos, per posicionar-nos i saber on ens trobem. La competència també ens serveix per copiar el que estigui fent la competència que sigui bo i que ens pugui interessar, adaptar-ho al nostre negoci i a còpia del temps, ho anirem millorant. Per tant, l'anàlisi inter intern i el que coneixem com a anàlisi de competència en empreses noves es pot eh hibridar es pot fusionar en un primer moment i, per tant, analitzar la competència no sols per saber en quin lloc estarem nosaltres, en quin posicionament tindrem, sinó també per descriure què està fent bé la competència i apropiar-nos en nosaltres per al negoci, aconseguint així la descripció que ens seria difícil aconseguir ja que no disposem de moltes dades. Uh, un altre element d'anàlisi intern o un altre element que podem utilitzar per a empreses de nova creació és és l'avaluació financera. Això que implica. Eh, segurament en un primer estadi, és a dir en una, eh, en una primera entrega, en una primera fase de TFG, aquest anàlisi no es podrà dur a terme o es farà d'una manera molt ruda. Però sí que ja en un segon trimestre en el que ens comencem a plantejar les dades financeres de facturació de l'empresa, pot ser interessant agafar els... Eh, la previsió de vendes d'un primer any i adequar-lo amb què és el que hauríem de produir, què és el que hauríem de vendre, quines quantitats, per tenir un anàlisi intern o, si més no, una previsió de vendes adequada a la definició d'empresa. Com puc definir els productes que he de vendre, les quantitats, els segments, els que he de dirigir, si no tinc dades de referència? doncs les busco o a nivell extern a través dels competidors, anàlisi competitiu, o em, faig, eh, em figuro un model ideal i a partir d'aquest model estructuro com hauria de ser cada una de les parts, com hauria de ser les quantitats. Per tant, l'anàlisi intern en aquí pren un caire una mica més eh, enrebaçat o, si més no, agafem eines, elements que podem trobar tant en la descripció com en la fase operativa, en la fase final. Ho barregem.